I qui t'ha guiat fins ací? L'amor em va dir on vivies. M'estimes? Jo sé que sí. I que jo m'hi cruré. Ja és de dia. Vés-te'n. No dir la veritat. És Montesco. Si Romeu ha matat, que pague pel seu crim. I qui demana justícia per una santa encara? No seria clemència perdonar l'homicida. Fuig, Romeu, fuig, si no vols conèixer també la mort. Vinga, xics. Jugava un dia al Prat la vella princesa Fenícia a Europa junt amb altres joves de la regió, mentre admiraven entre rialles uns esplèndids bous. Europa! Europa! Escena, ja! La princesa posseïa tal bellesa que era motiu constant de disputa tant entre els mortals com entre els déus. Julieta! Julieta! L'últim bes dels meus llavis. Romeu. Romeu. Doncs, Ferro, descansa el meu cor. Però un dels bous, el més magnífic de tots, es va separar de la resta i es va apropar a Europa. Hi ha algú? La jove que primer es va espantar, a poc va anar sentint-se lloada i va començar a acaronar la noble bèstia. Què fas? Què fas? Europa! Europa, va, me caguin la puta mare que no arribe. Va! Moments més tard es trobava asseguda damunt el llom del bou mentre gaudia plena de confiança. Deixa'm, per favor. No. De sobte, el bou va emprendre una carrera desenfrenada, emportant-se amb ell una Europa presa de pànic. Desconeixia que eixe bou era Zeus, el déu, que boig de desig per ella,
havia pensat un pla perquè no poguera rebutjar-lo. Quan arribaren a l'illa de Creta, Zeus va adquirir forma d'home i va posseir Europa davall d'un arbre, que encara avui existeix i que dona plàtans com a fruit. Però el déu, que havia de tornar a l'Olimp, no va voler ser del tot injust amb la jove i li va fer valuosos regals. M'estimes? Jo sé que sí.